dels països del món. Molins de Rei ha recordat un any més la primera vegada que es va abolir la pena de mort, fa gairebé 300 anys, i va ser el ducat de Toscana, l'actual Florència. Doncs aquest acte demana la supressió de la pena de mort a tots els països del món, perquè consideren que és una pràctica que actua en contra de la humanitat. Les persones fan coses que han de ser portades a judici, amb judici just i comprovat i fiable, i aquestes persones han de complir la llei. Però aquesta llei no ha d'incloure la pena de mort. Malgrat que hi hagi persones que potser no es podran arribar a reinserir, són persones fins al final de la vida, i que ningú, ni els estats, poden tenir aquest dret, entre cometes, de llevar-los la vida. No evita altres crims, perquè no, i posa la família de la persona que ha comès aquest crim en una situació dolorosíssima. Per tant, ens podem estalviar molt sofriment si això queda abolit. I és una degradació de la justícia i és una degradació de la societat que accepti això com a cosa que es pugui fer d'una manera habitual en aquests casos. L'acte ha consistit a la lectura d'un manifest, l'encesa de llums de la façana de Can Ametller i la recollida de firmes per a Mohamed Reza, que va cometre un delicte quan tenia 15 anys i ara, que n'ha complert 18, ha estat condemnat a pena de mort. Finalment, l'esdeveniment ha inclòs amb les actuacions dels músics Javi Jareño i Lídia Uve. Cazadores de ciudad, que nunca os veis satisfechos, no me matéis en la jaula y la vista llegue lejos, que lleven allí el garrote, la silla y los aparejos, que vaya el juez y los que las hayan hecho. Cazadores de ciudad. Chicho Sánchez Ferlosio. Si te dijera amor mío que temo a la madrugada, que la luna al filo de la guadaña, me siento que tras la noche vendrá la noche más larga. Amor mío, alba, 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 alba. Ara fa uns 10 anys que es va començar aquesta iniciativa, en la qual hi van participar 60 ciutats i municipis. Actualment, però, són més de 2.000 les que il·luminen monuments en contra de la pena de mort.